David Font, alcalde de Gironella, ha estat cessat pel conseller de Justícia, Ramon Espadaler, del seu càrrec de director del Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, empresa pública depenent de la Conselleria de Justícia, Drets i Memòria de la Generalitat. El cessament forma part de la presa de poder del nou govern de Salvador Illa, en ser el de Font un càrrec polític. David Font va ser nomenat el desembre de l'any 2022 nou director del CIRE per l'aleshores consellera d'Esquerra Republicana, Gemma Ubasart. El seu nomenament va ser tota una sorpresa perquè Font era militant del PDeCAT. Demà dijous es farà oficial el canvi al capdavant del CIRE. El successor de David Font és el barceloní Daniel Ortiz Llargués. En els gairebé dos anys al capdavant del CIRE, Font ha impulsat la relació amb el teixit empresarial amb les jornades de treball, justícia, empresa i CIRE, per promoure la col·laboració amb la patronal per portar als centres penitenciaris i de justícia juvenil oportunitats de feina, promoure la formació especialitzada i canalitzar possibles contractacions per facilitar la reinserció social. Millorar la formació en oficis també ha estat una de les àrees que s'han impulsat en Font al capdavant del CIRE. S'ha millorat la planificació d'oficis que els presos poden fer en situació de semillibertat fora dels centres penitenciaris per facilitar la transició cap al món laboral i augmentar els seus coneixements en oficis i hàbits laborals. També s'ha ampliat l'oferta formativa dels cursos homologats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Els interns dels centres penitenciaris han pogut accedir a formació en microinformàtica o instal·lacions fotovoltaiques. Al voltant de 750 interns se'n van beneficiar l'any 2023.